Un dia que s'ha celebrat, s'està celebrant a molts municipis de la comarca. Per exemple, a Granollers, des d'avui dimarts, es pot veure aquesta imatge. És el pas de vianants davant de l'auditori, tenyit amb els colors de la bandera LGTBIQ+. Una acció de l'Ajuntament de Granollers amb l'associació Trenquem Armaris per visibilitzar el col·lectiu, coincidint aquest dimarts amb el Dia Internacional de l'Orgull. Aquests dies també es pot veure a la façana de l'Ajuntament de Granollers les diverses banderes que integren el col·lectiu i el seu significat. L'objectiu és reivindicar la diversitat d'orientacions sexuals i d'identitats de gènere presents en la societat. Jo crec que avui és un dia fonamental per al col·lectiu, perquè és 28 de juny i és el dia de l'orgull, però cada dia s'ha de visibilitzar i, de fet, aquest tipus de coses, com és el pas de vianants d'aquests colors, serà una cosa que quedarà per sempre. Per tant, és molt important que cada vegada que algú passi per aquí sàpiga per què està pintat d'aquests colors, que és perquè tothom és lliure d'estimar qui vulgui.